Hola, molt bona tarda. Terrassa ha viscut aquest estiu menys incendis que l'any passat. Una primavera plujosa i unes temperatures més baixes durant l'estiu han ajudat a aquesta reducció. Els explicarem aquestes dades amb més detall, però abans el sumari amb altres titulars d'avui dilluns. Aquest cap de setmana s'ha celebrat a la Rambla Francesc Macià la Fira Ecosalut. Els assistents han pogut gaudir d'una àmplia mostra de productes artesans i ecològics. El Terrassa aconsegueix la victòria al camp del Rubí guanyant per 1-2. Els 3 gols del partit s'han fet des del punt de penal. El conjunt agarenc és 8è amb 8 punts. El Raval de Montserrat ha estat l'escenari aquest diumenge de la 19a Diada Mil i Miró dels Castellers de Terrassa. Els blauturquès han acabat la jornada amb un 4-8, un 4-7 amb el Pilar i un 3-7. 31 focs, aquesta és la xifra d'incendis que Terrassa ha patit durant aquesta campanya d'estiu. En total s'han cremat 2,82 hectàrees, la dada més baixa dels últims 3 anys. Durant la campanya d'estiu de prevenció d'incendis d'aquest 2013 s'han registrat a Terrassa 31 incendis, 23 menys que en el mateix període de l'any 2012. El nombre total de superfície cremada ha arribat a 2,82 hectàrees. És la dada més baixa dels últims 3 anys. Per contra, les hectàrees forestals han patit un lleuger increment. Unes xifres que satisfan la regidora de Protecció Civil, Eva Herrero, qui agraeix la tasca dels voluntaris ADFs. Reconèixer i agrair tota la feina que desinteressadament fan els voluntaris, gràcies a la qual és molt més fàcil controlar i prevenir el risc d'incendi. Per tant, la valoració és molt positiva perquè aquest any, igual que els anys anteriors, han estat al peu del canó i han facilitat i han contribuït que haguem tingut una molt bona campanya aquest any. Herrero apunta la climatologia com un dels factors clau per entendre aquest descens. Les baixes temperatures durant l'estiu i una primavera passada per aigua han estat determinants. Entre altres factors, la climatologia ha contribuït a rebaixar molt el risc d'incendi, donat que hem tingut una primavera molt plujosa i això ha fet que la vegetació hagi retingut aquesta humitat i ha baixat el risc. Fins al mes de setembre, a la ciutat s'han produït 62 incendis, el que significa un descens de 12 focs respecte a l'any anterior. L'equip d'ADF de Terrassa, que compta amb uns 40 voluntaris forestals actius, espera acabar l'any millorant aquestes xifres. Aconseguir una Terrassa més sostenible i més respectuosa amb el medi ambient. Aquesta és la intenció de l'Ajuntament i per això torna a engegar una nova edició del Programa Integrat d'Educació Ambiental per al curs 2013-2014. 90 activitats, la majoria adreçada a les escoles, que van des de tallers a visites o exposicions. Anella Verda tornarà a ser protagonista. L'Ajuntament de Terrassa ha dissenyat una nova edició del Programa Integrat d'Educació Ambiental per al curs 2013-2014 amb l'objectiu de continuar formant la ciutadania en temes mediambientals i aconseguir una ciutat més sostenible. En aquesta ocasió, el programa inclou 90 activitats, de les quals 70 s'adrecen especialment a les escoles i la resta a l'àmbit ciutadà, a través de les entitats i col·lectius. L'oferta és molt diversa, ja que hi ha tallers, xerrades, visites, itineraris i exposicions per tractar l'estalvi d'aigua i energia, la reducció dels residus i la recollida selectiva, el canvi climàtic, la tinença responsable d'animals, la contaminació o el coneixement de l'entorn natural. Un dels principals àmbits d'actuació d'aquest curs estarà dedicat al projecte de l'Anella Verda, amb la voluntat de promoure el seu coneixement i difondre els valors d'aquests espais com a aula per a tots els nivells educatius. El pla de l'Anella Verda s'està desenvolupant per recuperar i preservar el conjunt d'espais agroforestals de l'entorn de la ciutat. Per participar en aquestes activitats cal tramitar la inscripció a través de la web municipal mediambient.terrassa.cat. En relació al programa d'educació ambiental del curs passat, l'Ajuntament fa una valoració molt positiva. Els objectius fixats es van assolir amb la realització de 61 activitats diferents amb la participació de 78 escoles i prop de 16.000 alumnes. Aquest cap de setmana Terrassa ha acollit la Fira Ecosalut.
Els ciutadans han pogut conèixer altres formes de viure a través de teràpies i productes més naturals. La primera edició es va fer l'any passat a Tarragona i la intenció dels organitzadors és estendre aquesta fira a tot el territori. Donar a conèixer altres formes de viure i gaudir de la vida amb teràpies i ecologia. D'aquesta manera es presenta Ecosalut, la fira que durant tot aquest cap de setmana passat s'ha celebrat a Terrassa. Davant la creixent demanda social en l'àmbit de la salut natural, asseguren tenir la intenció d'ocupar el buit que troben a diverses ciutats. Van celebrar la primera edició fa un any a Tarragona i ara esperen estendre's arreu del territori. El objetivo de esta feria es que lleguemos a la gente con todo lo que hacemos nosotros, sea terapias alternativas, todo de que tenga que ver con salud, conciencia o ecología. Principalmente es la conciencia, que la gente sea consciente de todo lo que nos hace daño y no nos damos cuenta, de que hay muchísimas cosas que tenemos que tener en cuenta para poder vivir el día a día de otra manera, para sentirnos más felices, para poder estar con una sonrisa cada día. I que nos passe lo que nos passe és un aprendizatge en esta vida. La Rambla Francesc Macià s'ha convertit durant tot dissabte i diumenge en el centre de la fira, on els assistents han pogut gaudir d'una àmplia mostra de productes artesans i ecològics. El Centre Cívic President Macià va acollir els tallers i xerrades sobre salut. Festa Cowboy és el nom de la festa que ho va organitzar la Gara Hockey Solidari aquest dissabte. Durant tota la jornada es van programar activitats per a tots els públics. Al matí, jocs i activitats per als nens i nenes. I van passar de 12 a 2 un centenar de famílies. Al vespre, al sopar, hi van assistir 300 persones. Els diners recaptats es destinen a l'apadrinament de 6 criatures, 4 nens i 2 nenes, un compromís que Gara Hockey Club Solidari té adquirit des de fa temps amb la Fundació Vicenç Ferrer. L'entitat recorda també que durant l'any destina altres actes i activitats a recaptar diners per a beques de menjador i ajudes de material escolar per a nens i nenes de Terrassa. La festa solidària va acabar amb música i ball country. Obrim els esports aquest dilluns amb la victòria del Terrassa, que ha guanyat aquest diumenge el Rubí per un ajustat 1-2. Un partit marcat pels penaltis i és que l'àrbitre ha arribat a assenyalar 4. Els agarens agafen oxigen i es col·loquen vuitens a la tercera divisió. Abraçades i cares de satisfacció a les files del Terrassa Futbol Club. I és que la victòria al camp del Rubí per 1-2 dona oxigen a un equip qüestionat i amb el futur del seu tècnic Miqui Carrillo penjant d'un fil. 3 gols i tots ells des del punt de penal. Els dos equips no han creat perill en els primers minuts. La primera ocasió ha arribat en el minut 24 i ha acabat amb la pilota al fons de la porteria d'Ortega. L'àrbitre, Israel Gómez Hernández, ha anul·lat el gol perquè Héctor ha tocat la pilota amb la mà. Aquesta jugada acabaria sent clau, ja que el jugador ha vist la primera targeta groga. 2 minuts més tard, els de Martí Cifuentes s'han avançat. Penal molt discutit de Montero que ha fet caure Vila dins l'àrea. L'àrbitre, a més, ha expulsat el jugador del Terrassa al ser l'últim defensa. Ernest ha fet l'1-0, resultat amb el que s'ha arribat al descans. El conjunt de Carrillo ha sortit a la represa a equilibrar el partit. En el minut 66, un penal molt ingenu de Muela sobre Oriol Dot, davant mateix de l'àrbitre, no l'ha sabut transformar a Montoro. Segovia ha endevinat la trajectòria de la pilota. 4 minuts més tard, però, el Terrassa no ha fallat la segona pena màxima. Aquest cop, Héctor agafa clarament Pedro García dins l'àrea. El defensa ha vist la segona groga i el Rubí s'ha quedat amb 10. Aquest cop, la responsabilitat del penal l'ha assumit el mateix davanter que ha fet l'1-1. El tercer penal favorable als agarencs ha arribat poc després. Aquest cop és Guillem qui fa caure Pedro García, que s'havia avançat molt bé al defensa i l'encarregat d'establir l'1-2 definitiu. Carrillo content per la victòria, tot i que el seu futur a la banqueta estigui qüestionat. Ha aconseguit dominar el partit amb 10 i bueno, content per la remuntada. No? Penso que l'equip està treballant molt bé, portem 5 partits, portem 8 punts, hem jugat amb 5 equips que són de la part alta i només hem perdut un partit al 92 i penso que de forma injusta. Si no hi ha, si amb aquests números no hi ha tranquil·litat, no, bueno, no sé. Jo penso que cada setmana un examen no és bo per ningú. El Terrassa és 8è amb 8 punts i diumenge rep el 17è classificat, el Vilassar de Mar a l'Olímpic. I en primera catalana, el Sant Cristòbal ha deixat escapar un punt davant el Banyoles en el minut 88. Els parroquials han millorat molt la seva defensa, però en aquesta ocasió no van estar fins a l'hora d'atacar.
Segon partit i segona derrota del Sant Cristòbal. Aquest cop els parroquials han deixat escapar un punt davant el Banyoles, quan només quedaven 2 minuts per al temps reglamentari. Tota una gerra d'aigua freda per al conjunt de Rafa Bermejo, que donava per bo l'empat. Partit molt seriós en defensa dels agarencs, tot i que amb poca presència en atac, davant d'un rival molt perillós en el joc aeri i que va tenir en Coro i Adrià, els jugadors més desequilibrants a la davantera. Després d'una primera acció de Rubén Ruiz, el Banyoles ha posat a prova Francis en la recta final del primer temps. Amb el 0-0 s'ha arribat al descans. Coro i Adrià han portat de corcoll la defensa del Sant Cristòbal en el segon temps. Aquest últim ha estavellat una pilota al travesser en el minut 65, que podia haver significat el primer gol gironí. La insistència visitant, però, ha obtingut premi en el 88, amb una rematada de Coro que ha donat els 3 punts al seu equip. Considero que el punto era muy bueno, ¿no? Era muy bueno para sobre todo nuestra moral. Estoy contento porque delante teníamos un gran rival y hemos generado ocasiones, sobre todo en la primera parte, aunque también en la segunda hemos generado más puntualmente. Hemos sacado corners, cosa que eso significa que el equipo está empezando a mejorar, ¿no? Penúltim a la classificació amb 0 punts. El Sant Cristòbal visita dissabte al camp de l'Avià. Aquest diumenge els castellers de Terrassa han celebrat la 19a Diada Emili Miró. Els blau turquesa han aconseguit descarregar un 4 de 8, però el 3 de 8, que portaven ben assajat, se'ls ha resistit. El Raval de Montserrat ha estat l'escenari aquest diumenge de la 19a Diada Emili Miró dels castellers de Terrassa. A l'actuació els han acompanyat 3 colles més, els Xiquets de Reus, els Nens del Vendrell i els castellers de Sabadell. Els blau turquès han acabat la jornada amb un 4 de 8, un 4 de 7 amb el Pilar i un 3 de 7. En la primera ronda, la colla anfitriona ha intentat aixecar un 4 de 8, que ha acabat descarregant finalment a la següent ronda. Ja a la tercera, els castellers de Terrassa han provat sense sort un 3 de 8 que ha acabat fent llenya. A la ronda de repeticions han descarregat sense massa complicacions un 4 de 7 amb el Pilar i un 3 de 7. Un resultat que no acaba de satisfer el cap de colla, Emili Cortés, que reconeix que aspiraven a més a l'inici de la diada. Satisfet del tot no, perquè el 3 el portàvem molt ben assajat aquesta setmana. Havíem hagut de fer algun canvi a quarts, perquè per motius laborals doncs el titular, diguem-ne, no hi era. Han anat molt bé les proves i teníem moltes ganes de fer una diada de l'avi, que portàvem anys sense poder fer castells de 8, doncs de poder-ne fer i poder disfrutar dels mateixos castells de festa major. Pel que fa a les colles convidades, els Xiquets de Reus han aixecat un 2 de 8 en folre, un 3 de 8 i un 4 de 8. Els Nens del Vendrell, per la seva banda, un 2 de 7, un 5 de 7 i un 4 de 7 amb l'agulla. I els castellers de Sabadell, un 4 de 8, un 5 de 7 i un 7 de 7. La propera actuació dels castellers de Terrassa serà el proper dia 28 de setembre a Sitges. I amb motiu d'aquesta diada, el Centre Cultural de Terrassa va acollir dissabte a la tarda el debat obert Emili Miró 1900-1993, Casteller Universal. La xerrada va anar a càrrec de Pere Ferrando, estudiós del món casteller i president del jurat del concurs de castells de Tarragona i gran coneixedor de la vida de l'Emili. Un nombrós públic va seguir el debat, que alhora es va transmetre en directe per streaming des de la pàgina web dels castellers de Terrassa i a través del Twitter per mitjà del hashtag Emili Miró Casteller. La vida i la passió de l'avi Emili, fundador dels castellers, va ser el fil conductor del debat i de les intervencions d'aquesta xerrada. Incorporar, però una mica més enllà vaig veure un parell de xicots. Amb arxius en xarxa, entreu a l'arxiu comarcal. I si el Raval de Montserrat s'omplia de castells, les sardanes van ser les protagonistes a la plaça Vella. Ha estat durant la 30a Diada Sardanista i el 40è Unè Aplec a Terrassa. Unes xifres que demostren el bon estat de salut de la sardana a la nostra ciutat. Cap de setmana de Diada Sardanista a Terrassa. Les sardanes han tornat a omplir la plaça Vella durant dissabte i diumenge, coincidint amb la celebració del 41è Aplec a la ciutat. Les coples principals Ciutat de Terrassa, la Copla Sant Jordi Ciutat de Barcelona i la Copla Mil·lenària de Perpinyà han posat música a una jornada que enguany ha arribat a la seva 30a edició. Per al regidor de Cultura, Amadeu Aguado, aquest fet demostra la consolidació de la diada. Terrassa doncs, té, entre cometes, l'obligació, però també té la devoció i la vocació de la seva gent pel que fa a l'agrupació sardanista CERT per mantenir aquesta dansa, potser la més tradicional del nostre país, no? I vehicular-ho a través de la plec i que edició rere edició arribem a 30. Penso que aquí hi ha hagut molt bona feina i esperem i tots contribuirem a que es continuï fent perquè tinguem aquesta referència sardanista a la ciutat i a Catalunya, no?
El president de l'agrupació sardanista Assert, Jacob Jordà, creu que a Terrassa se celebra una de les millors diades sardanistes de Catalunya. 30 diades, 41 aplecs. Des d'hi ha vingut 41 aplecs ininterromputs a la ciutat, que són molts anys. Per tant, doncs, pensem que està consolidada, tenim grans cobles a la ciutat, la principal, la ciutat de Terrassa, i ens visiten les millors cobles de Catalunya, la mil·lenària, que ve des de Perpinyà, i de Sant Jordi, ciutat de Barcelona. Aquest any la festa ha comptat amb al·licients especials. L'Assert ha celebrat el seu 50è aniversari amb l'estrena d'una sardana feta a mida per a l'ocasió, obra del compositor Siegfried Galbany. La diada ha anat dedicada a l'any Espriu i diumenge a la tarda ha tingut lloc el ja tradicional concurs de colles improvisades. El Centre Cultural aposta pel circ aquesta temporada i per primer cop ofereix residència tècnica de circ. El muntatge El Dorado, de Vidó de Nou Barris, ha inaugurat la temporada. Una temporada que es completarà amb dos espectacles més. L'espectacle El Dorado ha donat aquest cap de setmana el tret de sortida a la temporada estable de circ al Centre Cultural de Terrassa. L'equipament, que segueix comptant amb la col·laboració de BBVA, ha acollit dues funcions, una dissabte i una altra diumenge, d'una producció de la companyia Vidó de Nou Barris. És el primer cop que el Centre Cultural ofereix residència tècnica de circ i molta gent no s'ho ha volgut perdre. L'any passat ja vam venir i és una estona que durava una hora i penso que pels nens està molt bé perquè no cansa tampoc. S'acostumen també a anar a un lloc públic, el teatre, que així ens va estar en silenci, i com que aquest any hem vist que començava un altre cop, vam venir. Vam estar aquests dies que vam fer el circ allà a la plaça l'Àngel Sallent i ens va agradar. Després, parlant amb... van juntes a l'escola i a través de Club Supertest anem a veure que també era gratuït. Vam decidir, pues, anem, els hi va agradar. Per les criatures, sobretot. No sé que és un espectacle d'algú de circ, o de màgia, o de circ, però no sé exactament de què. La temporada de circ s'allargarà fins a finals d'any amb espectacles com Entre dos, el 3 de novembre, L'home que perdia els botons, diumenge 24 de novembre, o una exhibició que combina música i acrobàcies de la companyia Vaivén Circo el dia 8 de desembre. Marxem ara al Cinema Catalunya, que ha acollit l'estrena Barcelona, nit d'estiu, la primera pel·lícula del jove director Dani de la Orden. Després de la projecció del film, els assistents han pogut intercanviar impressions amb el director i els actors. Impressions, per cert, que han estat força positives. Barcelona, nit d'estiu, així és com es titula l'òpera prima del director Dani de la Orden, que aquest dissabte ha estrenat al Cinema Catalunya. La pel·lícula és una comèdia romàntica inspirada en la cançó Jo mai mai, del compositor català Joan Dausà, que ha produït també la banda sonora del film. El director i actors, com Miqui Esparvé o Alba Ribas, han presenciat l'estrena a Terrassa. De la Orden convida tots a veure la pel·lícula per passar una bona estona. Que si volen passar una hora i mitja d'amor, emoció i un somriure constant, perquè és una pel·lícula que et fa estar amb un somriure total i que et donen ganes que quan surts fer el petó a la primera persona que et trobes, doncs que la vagin a veure. I si no els agraden les comèdies romàntiques, també, perquè no és una comèdia romàntica a l'ús, té uns punts amargs que no tenen moltes altres comèdies romàntiques, jo crec, perquè hem volgut donar una mica la visió aquesta de realitat. En acabar, el públic ha pogut interaccionar directament amb els creadors del film per comentar anècdotes i el seu punt de vista sobre la pel·lícula. De la Orden ha sortit amb molt bones sensacions. Bé, sí, molt positives, sobretot pel públic, que hem fet una cosa molt petitona i hem sortit molt poques còpies, però amb les poques còpies que hem sortit, doncs, la gent hi va molt al cine. El dia 24 de setembre, Barcelona, nit d'estiu, es presentarà via online i també en format DVD. L'Associació d'Artistes Visuals de Terrassa ens convida a reflexionar sobre la memòria en una exposició multidisciplinària a la Sala Montconill. Diversos artistes analitzen com veuen el seu passat, els seus avantpassats, els seus records i la seva vida. La mostra La memòria representada es va inaugurar dissabte amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i es pot visitar fins al 27 d'octubre. Amb ell ens acomiadem. Més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Fins demà, que vagi molt bé.
you come.